Bon dia a tots i a totes. Si us sembla, començarem aquest acte de presentació i de presa de posició dels degans, directors i directores d'escola, directors i directores del departament de la nostra universitat. Té la paraula la nostra secretària general, la doctora Teresa Ribas. Relació de degans i deganes de facultat i directors d'escola, directors i directores d'escola. Facultat de Medicina, la senyora Anna Casanova Llorens. Facultat de Lletres, la senyora Carme Figuerola Cabrol. Escola Tècnica Superior d'Enginyeria Agrària, senyor Jordi Graells Arlé. Facultat d'Infermeria i Fisioteràpia, senyora Judit Roca Llobet. Escola Politècnica Superior, senyora Magdalena Baig Marçal. Presa de possessió de directors i directores de departament. Departament de Geografia i Sociologia, senyor Jesús Burgueño Rivero. Departament d'Història, el senyor Juan José Busqueta Riu. Departament d'Economia Aplicada, la senyora Maria Àngels Cabassés Piqué. Departament de Ciències Mèdiques Bàsiques, la senyora Elisa Cabiscol Català. Departament de Filologia Clàssica Francesa i Hispànica, la senyora Maria Àngeles Calero Fernández.
Departament d'Anglès i Lingüística, la senyora Núria Casado Gual. Departament de Matemàtica, el senyor Isaac García Rodríguez. Departament d'Història de l'Art i Història Social, la senyora Immaculada Lorés Rotset. Departament de Tecnologia d'Aliments, senyora Sònia Marín Silué. Departament de Medi Ambient i Ciències del Sol, el senyor José Antonio Martínez Casasnovas. Departament de Cirurgia, el senyor Antonio Montero Matamala. Departament de Filologia Catalana i Comunicació, senyor Jorge Juan Nieto Ferrando. Departament d'Informàtica, Enginyeria Industrial, la senyora Concepció Roig Mateu. Departament d'Administració d'Empreses, el senyor Ramon Saladrigues Soler. Departament de Didàctiques Específiques, el senyor Moisés Selva Sastre. Departament de Medicina Experimental, la senyora Olga Tarabal Mostazo.
Departament de Dret Públic, la senyora Carolina Villacampa Astiarte. Departament de Ciència Animal, el senyor Daniel Villalba Mata. Enhorabona a tots i a totes. Sé que esteu esperant un discurs de mitja hora del rector, però he decidit ser breu. La veritat és que quan portes un temps de rector, ofici magnífic, no fàcil, però magnífic, de vegades tens la sensació de que diràs alguna cosa que els interlocutors ja l'han sentit moltes vegades i que et repeteixes, i que pot semblar com un mantra, com una cosa repetitiva que força de repetir-la perd valor. Però espero que no l'entengueu així. Moltes gràcies, companys i companyes. Moltes gràcies per agafar el compromís de posar-vos a dirigir aquesta universitat. Els que repetiu i els que veniu de nou. Sé molt bé que la gestió no està prou valorada amb el conjunt del sistema universitari espanyol i català. Ho sé molt bé. I sé molt bé que agafar la gestió de la vida acadèmica a diferents nivells de vegades significa el sacrifici personal de deixar la carrera acadèmica una miqueta per cada. Per tant, jo sempre he entès en aquesta casa que quan algú dona el pas de posar-se al front d'una facultat, d'una escola, d'un departament, és un acte de generositat cap a tota la comunitat universitària. Alguns pensen que s'agafen els càrrecs per una qüestió de vanitat. Dura 5 minuts. Els 5 minuts, el que hi ha són els problemes. Els que hi ha són els reptes. I si has tingut 5 minuts de vanitat normal, humana, de dir, doncs, m'agrada ser el director del meu departament, la directora, el degà, la directora de l'escola, et dones compte que el pas que has donat no l'has donat per la vanitat, l'has donat pel compromís que tens amb el teu departament, amb la teva escola, amb la teva facultat, amb el conjunt de la universitat. Potser els anys 60 i 70 van ser anys una miqueta crítics pels líders. Es feia la teoria de que no hi havia que confiar molt en els líders individuals, sinó que en realitat era tota la societat la que es tenia que constituir com a líder. Jo crec que una part d'aquell pensament continua sent vàlid. És el compromís de tota la comunitat universitària la que farà gran aquesta universitat. Però si no tenim, com eres, una classe dirigent, compromesa, professionalment eficaç, activa, capaç de renovar la nostra universitat, capaç d'innovar les formes i maneres de gestionar l'administració de cada departament o de cada facultat i de cada escola, aquesta casa no tirarà endavant. Necessitem el compromís de tots. És evident, cada professor, cada professora, quan entra en una aula, té tota la responsabilitat de la imatge i de la promoció de la Universitat de Lleida. Cert. Quan un conserge, quan un telefonista fa una recepció, té tota la responsabilitat de la imatge i de la promoció de la bona fama de la Universitat de Lleida. Però els que esteu al capdavant de les nostres institucions internes teniu un paper decisiu. No penseu mai que la vostra aportació no té importància. No penseu mai que la vostra aportació no té transcendència. La té i molt.
Una facultat que és capaç o un departament de tindre un grup dirigent homogeni amb un projecte de departament o facultat amb capacitat i il·lusió per tirar-lo endavant és una facultat o un departament que funciona que no de tota la comunitat. Quan no es produeix això, passa el contrari. I com en realitat la promoció d'una universitat és una mini promoció que fa tot el personal de la seva universitat i especialment el grup dirigent de les institucions internes, jo avui simplement us vull donar les gràcies. És evident que sense vosaltres la casa no podria tirar endavant. A mi em dol que hi hagi algun departament que no ha pogut trobar solucions de buscar la seva classe dirigent, els seus responsables institucionals. Espero que en els propers dies això se solucioni. Aquesta no és una bona imatge per la universitat, no és una bona imatge per un departament o per una facultat, perquè pot donar a entendre socialment que falta compromís. Jo sé que no és així, però pot donar aquesta sensació. Per tant, aquí acaben les paraules del vostre rector. Estic molt agraït, en nom de tota la universitat, que tots vosaltres heu decidit fer un compromís, un pas endavant, amb un compromís encara més fort per al futur de la Universitat de Lleida, que està en mans de tots vosaltres. Gràcies.